Tot i que des de dissabte, a mitja tarda i fins la nit, la pluja no va fer acte de presència, l'organització va preferir anul·lar la plantada de bèsties de foc, que s'havia de fer a la plaça del Prim, i la tabalada, que havia de sortir del Passeig Mata i passejar-se pels carrers del centre de Reus. A canvi, però, i a causa de la millora de les previsions, es va optar per fer la tabalada just abans d'arrencar la Reus Correfoc, amb la participació conjunta de totes les colles presents just al centre de la plaça del Mercadal. A continuació va començar el correfoc pròpiament dit, amb una encesa de cada colla i element festiu a la mateixa plaça per continuar el recorregut pel nucli antic. La víbria, el drac, la cabra i els bous i la vedella de foc de Reus van anar acompanyats, entre d'altres, pels dracs del Vendrell i Sant Quintí de Mediona o el bou de Santpedor.